Hola, benvinguts. Sorpresa del PDeCAT a la candidatura de Junts per Catalunya a la demarcació de Tarragona. L'encapçalarà un militant d'Esquerra, fins fa pocs dies, i exmembre de l'aparell del partit al Camp de Tarragona. L'advocat Eusebi Camp de Pedrós, segons ha pogut confirmar TAC12. Vinculat ara a l'Assemblea Nacional Catalana, ha estat candidat d'Esquerra a les eleccions europees, secretari de formació dels republicans del Camp de Tarragona i membre de l'executiva local. L'altra sorpresa que és aquesta, que veu en Teresa Pallarès, l'exdelegada del govern espanyol socialista, serà la número 2, deixant Albert Batet, el candidat del Partit Demòcrata, al tercer lloc, com ja va passar amb la candidatura de Junts pel Sí. És aquesta una de les notícies d'aquest divendres, amb la situació política com a protagonista. El ple de l'Ajuntament de Tarragona rebutja les mocions per reconèixer el govern legítim de la Generalitat, demanar l'alliberament dels presos polítics i contra la judicialització de la política. En canvi, la majoria unionista i amb el PSC han aprovat celebrar els 40 anys de la Constitució espanyola l'any vinent. Més de 20 milions de pernoctacions durant aquest any a la Costa Daurada. Així tanca l'any turístic amb un rècord històric d'ocupació amb xifres superiors al 2006, l'últim rècord abans de la crisi. És un 5% més que el que es va aconseguir llavors. La crisi, que també ha marcat el ritme de desenvolupament dels plans urbanístics aprovats al territori durant els últims anys, amb un clar exemple, el pla parcial de la Budellera de Tarragona. És la principal conclusió de les jornades del Col·legi d'Arquitectes d'avui a Tarragona sobre la controvèrsia entre les dinàmiques urbanístiques del moment. I als esports, Rodri creu que l'equip ja no té excuses i que ha de ser regular a la Lliga d'una vegada per totes. Amb l'absència del sancionat Gattañaga i 2 punts per damunt del descens, el Nàstic jugarà diumenge al camp del Numancia, que és el tercer classificat. Són les notícies més destacades d'aquest divendres 17 de novembre del 2017. De seguida les repassem aquí, al Notícies 12. Benvinguts. Eusebi Camp de Pedrós serà el cap de llista de Junts per Catalunya a la demarcació de Tarragona. Aquest advocat, vinculat fins ara a Esquerra i també a l'Assemblea Nacional Catalana, anirà acompanyat, com veuen, de l'exsubdelegada del govern espanyol socialista a Tarragona, Teresa Pallarès, i també per l'alcalde de Valls, el PDeCAT, Albert Batet. Era aquesta l'última candidatura que ens quedava per conèixer. Aposta del PDeCAT per una llista allunyada de la direcció del partit, almenys a la capçalera. A Tarragona, Junts per Catalunya ha fitxat un dels membres sorgits de l'aparell d'Esquerra dels últims anys. Eusebi Camp de Pedrós, advocat i militant de la formació republicana des del 2006 fins fa pocs dies, ocuparà el primer lloc de la candidatura. Camp de Pedrós va ser candidat per Esquerra a les eleccions europees del 2014 i secretari de formació dels republicans al Camp de Tarragona i membre de l'executiva local de Tarragona. De fet, s'havia presentat com a candidat del Tarragonès per entrar a la llista d'Esquerra per aquestes eleccions, però finalment l'escollida va ser Raquel Sans. Ara figurarà a la llista de Junts per Catalunya com a independent. Vinculat al món dels castells, va ser president de la coordinadora de colles castelleres de Catalunya. La candidatura comptarà com a número 2 amb la fins ara directora de l'Associació Empresarial Química de Tarragona, Teresa Pallarès, que justament deixa el càrrec a finals d'aquest any. Pallarès va ser subdelegada del govern espanyol socialista a Tarragona. Per contra, la quota de partit l'ocuparà Albert Batet, l'alcalde de Valls, i fins ara diputat de Junts pel Sí, serà el número 3 de la candidatura, al lloc que s'ha reservat al PDeCAT per completar la capçalera de la llista de Carles Puigdemont a la circumscripció de Tarragona. Batet ja va ser el màxim representant de la llavors Convergència, ocupant precisament el tercer lloc a les anteriors eleccions autonòmiques. Bé, doncs aquests que han dit són els 3 primers noms de Junts per Catalunya, la candidatura del PDeCAT, que finalment no es presenta en coalició amb Esquerra Republicana. Els republicans, de la seva banda, han donat a conèixer més noms que formaran part de la seva candidatura per Tarragona. El 4 és per la independent Irene Farnós. El 5, pel president d'Esquerra Republicana al Camp de Tarragona, Ferran Civit. La candidatura de Junts pel Sí va ocupar el 4 lloc en les anteriors eleccions. La periodista Raquel
Miquel Sans anirà al CIS com a independent. La llista encapçalada pel delegat cessat Òscar Peris, recordem que tindrà com a número 2 Noemí Llauradó de Reus i el 3 Lluís Salvador de les Terres de l'Ebre. I a Tarragona, el debat independentista ha tornat al ple municipal en plena precampanya electoral. I si ha rebutjat, reconeix el govern de la Generalitat cessat com a legítim. També la petició d'alliberament dels presos polítics i s'ha rebutjat també la moció contra la judicialització de la política. En canvi, s'ha aprovat celebrar els 40 anys de la Constitució espanyola durant l'any que ve. És el primer ple que es celebra sense la imatge de Carles Puigdemont. De fet, l'Ajuntament de Tarragona ha rebutjat una moció on es volia reconèixer el govern legítim de Catalunya que ha estat cessat per l'aplicació de l'article 155. A favor hi ha votat Units per Avançar, Iniciativa, la CUP, el PDeCAT i Esquerra, i en contra el PSC, PP i Ciutadans. De fet, el principal grup a l'oposició, Esquerra, ha retret als socialistes que no hi votessin a favor quan s'han mostrat sempre en contra de l'article 155. Jo em pregunto, si aquest 155 no li sembla malament o no li sembla il·legítim la liquidació del nostre govern, què és el que li sembla malament del 155? Perquè a mi se m'escapen les raons. L'alcalde de Tarragona ha argumentat que el govern es va autodimitir aprovant la DUI, ja que estaven avisats per totes bandes de les conseqüències que hi hauria. Ballesteros ha explicat que li va doldre molt haver de retirar la imatge del president cessat. Que em va doldre, sí, perquè és un amic. I em dol perquè sé que ho està passant malament. Personal, familiar i molt probablement institucionalment. I em dol molt. I em dol molt com alguns amics consellers i amigues. Tampoc han prosperat dues altres mocions de caire sobiranista. La primera demanava posicionar-se en contra de l'empresonament dels 8 consellers i l'altre text volia rebutjar la judicialització de la política catalana per part de l'Estat espanyol. A favor hi ha votat Units per Avançar, Iniciativa, la CUP, el PDeCAT i Esquerra, que consideren que l'abús dels jutjats és una vergonya. S'avergonyiran d'haver fet el que han fet, no? El Partit Popular, el Partit Socialista Obrer Espanyol i els mateixos ciutadans, el que estan col·laborant per judicialitzar la política, especialment la política, i de manera molt concreta la política catalana, per assolir el seu objectiu, que no és un altre que enfablir el nostre govern i enfablir el nostre país. En contra hi ha votat el PSC, PP i Ciutadans. Aquests dos últims grups han explicat que respecten les decisions judicials i creuen que hi ha separació de poders. Ciutadans, a més, considera que la presó provisional és una mesura molt greu. Jo, com a advocat, els diré que jo no sóc favorable a la presó provisional. Me sembla una mesura cautelar molt gravosa, una mesura cautelar que ha de ser l'última ràtio, que no pot ser el que es diu un anticipo de la pena. Però per això estan els recursos. I ara mateix el Tribunal Suprem, per exemple, ha considerat que per connexió, per la visa atractiva del delicte de rebel·lió, haurà de portar la resta de causes que estan actualment a l'Audiència Nacional. En aquestes dues mocions, els socialistes no han volgut explicar el sentit del seu vot i tampoc han participat durant el debat. El que s'hi ha aprovat al ple és que l'Ajuntament de Tarragona sumi a la celebració dels actes del 40è aniversari de la Constitució espanyola, que es duran a terme l'any que ve. A favor hi ha votat el PSC, PP i Ciutadans i en contra la resta de grups. Els grups que s'han posat el text han exposat que no tenen res a celebrar i més en el context en el que es troba el país. El Partit Popular ha recriminat al regidor d'Units per Avançar, Josep Maria Prats, la seva posició en aquesta moció. Vostè parla del 155 i no sé què, no sé què pensarà el senyor Espadaler i el Duran i Lleida, perquè el senyor Espadaler anirà de 3 amb el PSC, vostè està criticant el 155, em trasbalsa una mica i el tinc per una persona molt coherent. Per la CUP, la Constitució no va suposar cap canvi del règim franquista. El 78 aquí no va canviar res. Els que manaven van continuar manant i no m'allargaré massa, però la conseqüència d'això és que tinguem aquest senyor penjat aquí dalt i el que estava allà al costat, que va ser votat per la majoria de la gent d'aquest país, el seu partit i les conseqüències que el portaven, avui estigui guardat en una sala. Tot i l'aprovació d'aquest text, encara no s'han determinat els actes que es duran a terme a la ciutat. Bé, doncs, tot i que el PSC, com ara veiem, ha rebutjat avui demanar l'alliberament dels presos polítics, ahir a la nit va il·luminar de groc la façana de l'Ajuntament durant la concentració convocada coincidint amb el primer mes de l'empresonament dels presidents de l'Assemblea Nacional Catalana i Òmnium Cultural, Jordi Sánchez i Jordi Cuixart. Es van fer concentracions, de fet, arreu del territori.
Espelmes sobre un gran llaç groc i missatges d'ànims i record per als polítics i activistes empresonats en el dia que es complia un mes de l'entrada a presó dels presidents d'Òmnium i l'ANC, Jordi Cuixart i Jordi Sánchez. D'aquesta manera acabava la concentració d'aquest dijous a la plaça de la Font de Tarragona, on prop d'un miler de persones van reclamar l'alliberament tant dels presidents de les entitats sobiranistes com dels consellers del govern català cessat arran de l'aplicació de l'article 155. Una concentració en què es va llegir el manifest unitari de les convocatòries dutes a terme arreu del país, reclamant la llibertat dels presos. La gran novetat a la plaça de la Font Tarragonina respecte a altres convocatòries va ser la il·luminació del Palau Consistorial de color groc, en una acció destacada tant pels convocants com pel mateix alcalde, Josep Fèlix Ballesteros, a les xarxes socials, on va titllar d'excessiva i desproporcionada la presó per Sánchez i Cuixart. També a la plaça del Blat de Valls, un llaç groc gegant va presidir la concentració, a la que van assistir unes 300 persones. També es va llegir el manifest unitari en suport als empresonats i es va acabar amb el cant dels segadors. De la mateixa manera, unes 200 persones es van concentrar a la plaça Major de Montblanc, davant de l'Ajuntament de la Vila Ducal, on els llaços grocs i els cartells per demanar la llibertat dels presos polítics van tornar a escena un mes després de l'entrada a presó de Sánchez i Cuixart. Una situació política que acabem de repassar que no ha impedit que el sector turístic sumi un rècord històric d'ocupació a la Costa Daurada, que, com veuen, tancarà l'any turístic amb xifres superiors a l'any 2006, que va ser l'últim rècord abans de la crisi. Com veuen, s'han superat els més de 20 milions de pernoctacions. Això és un 5% més que el que es va aconseguir llavors. 20,2 milions de pernoctacions turístiques a la Costa Daurada entre els mesos de gener i octubre, un 5% més que el passat exercici. Són xifres rècord que no s'aconseguien des de fa 10 anys. Hem de recular fins l'any 2006 per trobar una xifra de pernoctacions similar, 19,7 milions durant tot aquell any. Els atemptats islamistes de l'estiu no van alterar la dinàmica a l'alça del sector turístic en un any en què la destinació de la Costa Daurada s'ha beneficiat de la davallada d'altres emplaçaments turístics situats a zones conflictives políticament. Una dada amb sensacions contraposades, tenint en compte l'agitació política que viu Catalunya en l'actualitat. La situació política d'altres països ens afavoreixen, cosa que esperem que l'any que ve no ens perjudiqui aquí. I la situació de Túnez, Turquia, Egipte ens ha afavorit força. Són destins que estaven molt limitats a l'entrada per les places ja que posaven els turoperadors. I això ha fet doncs, que siguem una zona que hem tingut l'afluència d'aquests països que no funcionaven. No? Des del sector turístic es segueix amb relativa preocupació l'impacte que pot tenir l'evolució del conflicte català en les pernoctacions. El mercat estatal representa gairebé el 50% de les pernoctacions de l'últim any, 9,7 milions, i una davallada d'aquest ja ha existit durant el mes d'octubre amb una caiguda del 6,5% i incidiria negativament en el balanç turístic. Tot i això, des de la Federació d'Empresaris d'Hostaleria i Turisme s'avalen les estratègies promocionals i també el model de turisme que s'ha potenciat els últims anys, de caràcter familiar i també vinculat a esdeveniments esportius. Tots sabem que la reputació que veníem a través d'una sèrie d'esdeveniments que es feien aquí era el turisme de borratxera, etc, etc, que tot això, pues, la veritat és que el gir que se li ha donat provoca pues, que cada vegada sigui millor. Salou, Cambrils, Vilaseca i La Pineda han concentrat més de la meitat del volum de pernoctacions turístiques a la Costa Daurada. En total, 11,9 milions de pernoctacions en els primers 10 mesos d'aquest any 2017. I no deixem el sector turístic perquè el Parc Científic i Tecnològic de Turisme i Oci de Catalunya, ubicat a Vilaseca, s'integrarà al Centre Tecnològic Eurecat. L'operació, que s'acabarà de concretar en els propers mesos, vol impulsar la innovació i la competitivitat de les destinacions i les empreses turístiques. Eurecat, Centre Tecnològic de Catalunya, aplega l'experiència de més de 600 professionals que generen un volum d'ingressos de 43 milions d'euros anuals i dona servei a un miler d'empreses catalanes. El sector turístic supera la crisi mentre l'urbanístic es va adaptant a poc a poc. Avui el futur del projecte de la Budellera de Tarragona i l'expansió urbanística que suposaria per la ciutat ha tornat a sortir a debat a les jornades del Col·legi d'Arquitectes de Tarragona. Els canvis que ha patit la societat durant la crisi han marcat, asseguren els experts, el desenvolupament de la majoria de plans d'ordenació urbanística aprovats en els últims anys.
L'aplicació i el desenvolupament dels diferents plans parcials urbanístics apareguts de les aprovacions dels darrers plans d'ordenació urbana municipals topen ara amb diverses dificultats sorgides dels canvis socioeconòmics derivats de la crisi. Aquest ha estat el tema central de la jornada organitzada pel Col·legi Oficial d'Arquitectes de Catalunya a Tarragona, sota el títol Dinàmiques urbanístiques en controvèrsia. En el cas tarragoní, el projecte que ha creat més controvèrsia en els darrers mesos ha estat el de la Budellera i els diferents canvis en el seu desenvolupament que s'estan produint. Des del Col·legi d'Arquitectes valoren aquestes modificacions com un exemple de com l'urbanisme s'ha d'adaptar a les noves situacions. En tot cas, em sembla raonable no afrontar-ho de cop, perquè el pitjor que ens pot passar, entenc jo, és tenir sectors urbanitzats que no es desenvolupin, no? que no s'acabin edificant i s'acabin ocupant. Primer, perquè això és una inversió que és d'uns particulars, però al final és la col·lectivitat també qui ho acaba patint. No? Una situació en què es troben nombroses ciutats mitjanes del país, entre elles Tarragona, amb un POUM aprovat definitivament l'any 2013 i que ara topa amb unes dificultats similars a les d'altres ciutats. Estem veient que està emergint un altre tipus d'urbanisme, no? Aquest urbanisme més emergent, més flexible, més estructural, no? Però encara no acabem de saber com passar d'aquell POUM del urbanisme tradicional a aquest nou, i entretant anem tapant forats, que és aquest urbanisme tàctic, no? És el de la resolució de necessitats, les necessitats urbanes que a través de projectes concrets, no? Doncs es van treballant. Cal recordar que el projecte de la Budellera es troba en fase d'aprovació definitiva en canvis importants, com la seva construcció per fases, com un dels més destacats. I encara parlant d'urbanisme, canvi d'usos de l'antic edifici de la Telefònica de la Rambla Nova al de residència col·lectiva. Així ho ha aprovat el ple de l'Ajuntament de Tarragona amb el vot a favor de tots els grups i l'abstenció d'Iniciativa. A aquest ús se li ha donat després que l'Ajuntament denegués els permisos a un grup inversor que volia posar en aquest emblemàtic edifici un hostel. Aquest ús no s'ajustava al POM, ja que el pla diu que aquest edifici s'ha de destinar a un ús públic. Amb aquesta aprovació s'hi podrà destinar, per exemple, una residència d'estudiants, d'esportistes o d'avis. Els promotors estan estudiant quina seria la millor opció. Això ara és d'una propietat privada, però es va seguir respectant la voluntat que allò fos un equipament. Per tant, no es va requalificar com a edifici d'habitatges o edifici hoteler, sinó que es va respectar encara que és un equipament privat, però té tots els usos previstos pels equipaments en general. I un apunt de successos, el jutge ha enviat a presó un detingut per dos robatoris amb violència que suposadament hauria comès dilluns i dimarts a Valls, prop del carrer de Sant Francesc de la població. Es tracta d'un home de 34 anys que, segons el relat dels fets, hauria entrat a una botiga i amenaçat amb una navalla un treballador perquè li donés els diners de la caixa. El treballador s'hi va negar i l'home va intentar-ho per si mateix. Es va acabar enduent els diners. L'endemà al migdia va anar a un bar a prendre diferents consumicions. Quan es va quedar sol amb la cambrera, va amenaçar-la amb la navalla per robar-li els diners de la caixa. El detingut té 5 antecedents per diversos delictes. S'imaginen 2.000 infants fent al mateix temps arreu de Catalunya un pols, fent força de braç a braç. Doncs això ha passat aquest matí a les 11 en punt, de forma sincronitzada a totes les escoles La Salle, també a Tarragona. El motiu? Lluitar contra les injustícies globals. Són alumnes de La Salle de Torreforta que s'han sumat a la iniciativa de fer un pols solidari organitzat per la Fundació Proide. Sota el lema Guanyem un pols per la justícia global, més de 2.000 nens i nenes han participat d'aquesta activitat com a símbol per la lluita contra totes les injustícies del món. Els 22 centres La Salle de tot Catalunya han sincronitzat els rellotges per fer aquest pols entre els seus alumnes a la mateixa hora i aconseguir d'aquesta manera un nou rècord Guinness amb el pols més participatiu del món. El que intenten d'aquesta manera, a més de celebrar el 25è, no, aniversari de Proide, pues és el dir que podem, no, guanyar aquest pols a la injustícia i que aquest món sigui una miqueta millor del que tenim. La Fundació Proide és l'entitat que ha tirat endavant aquesta iniciativa, una de les activitats que han organitzat pels seus 25 anys, sent l'ONG vinculada a La Salle Catalunya i treballant per garantir el dret de l'educació als nens i nenes del tercer món.
I ara els convidem a visitar el Museu Bíblic de Tarragona, una exposició sobre les tasques arqueològiques que s'han fet en diverses catedrals europees, com la de Milà, la de Ginebra o la catedral de Tarragona. Es tracta d'una exposició itinerant produïda inicialment a Bèlgica, però que ara ha aterrat a Tarragona i es podrà veure fins al mes de gener, quan possiblement viatjarà a Alacant. L'exposició consta de diferents plafons explicatius, però s'ha complementat amb diversos elements arqueològics trobats a Tarragona. També hi ha una maqueta que recull l'antic recinte de culte de la ciutat romana, construït fa milers d'anys, on hi ha l'actual catedral de Tarragona. És conèixer una part molt important de Tarragona, la part segurament més emblemàtica, la que configura l'Skyline de Tarragona, i a més quedaran sorpresos, perquè a través d'aquesta maqueta redimensionaran la barbaritat d'espai que teníem en època romana aquí, la gran bellesa, no? La construcció que encara avui dia, quan excavem, quan trobem les seves restes, encara ens impressiona. Fem ara una petita pausa per la publicitat. Tornant, passarem pel nou estadi i escoltarem Rodri, que ha fet la prèvia del Numancia Nàstic de diumenge a les 12 del migdia. Admet l'entrenador que l'equip ha de millorar moltíssim l'estratègia defensiva i entén, a més, que el president estigui empipat per l'eliminació a la Copa Catalunya. De seguida, el Sergi Amata ens ho explicarà després d'aquesta pausa per la publicitat. Fins ara. Diumenge a les 12 del migdia el Nàstic jugarà al camp del Numancia, el tercer classificat de la Lliga i que només ha perdut un partit com a local aquesta temporada. Sergi, avui Rodri ha fet un toc d'atenció als seus jugadors. Sí, literalment deia Lozano que no tenim excusa, portem dos mesos de treball i hem de ser regulars. Però tinc una bona notícia. Sí? No juguem aquí, no juguem al nou estadi, on ens està costant moltíssim les últimes setmanes. Recordeu, en els moments en què el Nàstic podia despegar, derrota contra l'Alcorcón, derrota diumenge passat davant l'Oviedo, i quan toca viatjar, quan toca jugar a domicili, l'equip torna a despertar. Veurem si succeeix o no diumenge a les 12 del migdia contra un Numancia que tan sols ha perdut un cop a casa en tota la temporada i que és el tercer classificat empatat amb la zona d'ascens a la primera divisió. Per cert, admet Rodri que l'estratègia defensiva ha de millorar moltíssim. Va ser un desastre defensivament a pilota aturada l'equip en la derrota contra el Cornellà, semifinals de la Copa Catalunya dimecres passat. I també assumeix l'esbroncada del president Andreu després de caure eliminats en aquesta Copa Catalunya i de, sobretot, no tenir l'opció de jugar una possible final davant el Llagostera. Aquesta és la prèvia de la Lliga Numancia Nàstic. Eduard Vílchez protagonitza aquesta conversa on molt possiblement el cos tècnic del Nàstic busca maneres per acabar amb el desgavell de les accions a pilota aturada. Dimecres el Cornellà va superar estratègicament els Grana. Avui la faceta defensiva s'ha treballat a porta tancada. Que ahí no hemos estado bien y bueno, el principal responsable soy yo y después bajando escalones pues hasta que lleguen los jugadores, ¿no? Zaibo ocuparà la baixa del sancionat Castanyaga al doble pivot. És l'única nova baixa d'un equip que recuperarà Edi Silvestre la setmana vinent i que continua sense Perdomo i GTI. En atac, Dongu i Emanà lluitaran per una sola plaça a la llista de convocats dels Grana, amb 15 punts, dos per sobre del Pou i a 10 del Numancia, el tercer classificat. Juega con 4 atrás, dos centrocampistas, gente por fuera y arriba. Es decir, es un equipo que está muy bien compensado y que ya el año pasado ya daba muestra de tener un equipo que juega bien a fútbol y ahora sigue haciéndolo, sigue la misma línea, tiene la continuidad de su entrenador, es un equipo que trata bien el juego, desde en líneas generales es un muy buen equipo. Un Rodri que no s'amaga i entén l'empipament del president Andreu per l'eliminació a la Copa Catalunya. Es la única final que podemos llegar como club encima de nuestra competición de nuestro país, entonces es normal que esté enfadado y lo asumimos y asumimos nuestra responsabilidad. Son 10 partidos, 2 meses de trabajo. Hemos de intentar ya conseguir esa irregularidad, que no nos demos excusar en que es que todo el equipo está en crecimiento, sino ya tenemos que empezar a no perder. L'equip viatjarà demà al migdia cap a Sòria en funció de l'Almeria Saragossa d'avui i el Llorca Lugo de demà. El Nàstic podria arrencar el partit amb places de descens.
Que bonica és Sòria, sobretot quan no fa fred. Veurem diumenge a les 12 del migdia en aquest Numància Nàstic. Insistim, una sola derrota del Numància com a local aquesta temporada, empatat amb la zona d'ascens a la primera divisió. 21 temporades consecutives entre primera i segona, és a dir, el futbol professional, tot un clàssic dins els humils. Aquest senyor és Jagoba Arrasate, el seu entrenador. Ara l'escoltarem. Per cert, és quasi, podria ser la novetat en l'11 després de superar la seva darrera lesió. Continuen sent baixa Julio Álvarez, també en aquest cas Pablo Valcarce, per acumulació d'amonestacions. Ara sí, escoltem Arrasate perquè gairebé li costa d'entendre el rendiment del Nàstic a domicili, on sembla sentir-se, o literalment se sent, molt més còmode i més efectiu que no pas a Tarragona, al nou estadi. Es curioso, pero es verdad que está mostrando su mejor versión fuera de casa, ¿no? Hace 15 días gana 0-3 en un campo complicadísimo como Valladolid, hace un mes ganó 1-5 en Córdoba. Tiene a Manu Barreiro, que es una referencia importante para ellos, y está rodeado con gente de segunda línea que tiene gol, que es profunda también. Entonces yo creo que fuera de casa pues están sacando a relucir esas virtudes que tienen ellos. No passa res. Si el Nàstic guanya el camp del Numància, demanarem que a partir d'ara jugui els partits com a local a Reus, per exemple, així si potser segueix aquesta dinàmica de resultats positius a domicili. Més prèvies. Volei Sant Pere i Sant Pau Illa-Grau serà aquest dissabte a les 8 en punt del vespre. Això és el cué contra el penúltim. L'Illa-Grau de Castelló, acabat de pujar també a la Superliga, com els de Vlados Teofsky, suma una victòria. Cap victòria encara del Sant Pere i Sant Pau. Això són imatges d'aquell 3-1 de la fase d'ascens de mesos enrere, on el Volei Sant Pere i Sant Pau virtualment ja va pujar contra el conjunt de Castelló, en aquest cas entrenat pels germans Vescoso, on també hi havia Gustavo Saucedo, que no continua en aquest equip i següent rival d'un Volei Sant Pere i Sant Pau que afronta, sens dubte, una autèntica final. Qui guanyi reviscularà, qui perdi, després de tan sols 7 jornades, virtualment es quedaria molt i molt tocat. No volem dir que sense opcions, perquè no seria així, però no ens agradaria que s'allargui encara més aquesta dinàmica negativa del conjunt cooperativista. Gregori Bordas ha patit febre les últimes hores. En principi podrà jugar al partit. Víctor Brull arrossega la mateixa lesió que la setmana passada, una lumbàlgia que l'impedirà participar, sí que tornarà. Diego Roldán ja ha superat la seva lumbàlgia. Escoltem el capità, Gregori Bordas. Molta sort. La classificació no s'ha de mirar, és algo que és allà, és relatiu, són punts, bueno, vale, que la vingui qui vulgui. Nosaltres l'únic que mirem és dia a dia i no setmana rere setmana, però sí partit rere partit. Nosaltres, el nostre objectiu és venir aquí durant tota la setmana, buscar els objectius setmanals i diaris que n'hi han, arribar al dia del partit i treure tota aquella situació que duem a terme durant la setmana. L'adaptació cinematogràfica de la primera novel·la de Javier Cercas és una de les principals novetats de la cartellera d'aquesta setmana. L'autor retrata els esforços d'un escriptor sense talent, però disposat a tot per publicar una gran novel·la. I els aficionats del cinema de superherois podran gaudir de La Liga de la Justícia. Batman recluta diversos guerrers per fer front a un terrible enemic. Es que no ha terminado todavía. ¿Cuántas veces he dicho que es absurdo poner nombres anglosajones en los relatos en castellano? ¡Qué ridículo! Callahan, ¿quién coño se llama así en Sevilla? No, yo es que he intentado... ¿Usted ha intentado qué? ¿Usted qué quiere contarnos? ¿De qué va eso que acabo de oír? Álvaro se separa de la seva dona, Amanda, una escriptora de bestsellers, i decideix posar-se a treballar per assolir el seu somni, escriure una novel·la. Es trobarà, però, que no té ni talent ni imaginació. Així arrenca El autor, l'adaptació de la primera novel·la de Javier Cercas. Per aconseguir el seu repte literari, Álvaro es deixarà guiar pel seu professor d'escriptura. Llavors començarà a manipular els seus amics i veïns per crear una història real que li serveixi per escriure la ficció somiada. Es que yo no he visto en 3 años una línea de algo que ha pasado. Cuénteme usted cómo se hace una paja. Cuénteme usted cómo me odia. Dayana, hablamos de tu futuro. Apenas le conoces. Es prácticamente un extraño. Sé que él es el definitivo. Tenemos que estar preparados. Tú, yo y los otros. Se avecina un ataque. Vienen de lejos. No se avecina, Bruce. Ya están aquí. Los otros, ¿dónde están?
Mort Superman, la Terra s'enfronta a una terrible amenaça alienígena. L'enemic és tan perillós que un superheroi en solitari no el pot fer front. Per això, Batman es torna a posar en contacte amb Wonder Woman i tots dos treballaran per reclutar un equip que pugui fer front als atacants. A ells s'uniran Aquaman, Cyborg i Flash, però caldrà veure si estan a temps de salvar el planeta de la catàstrofe que l'amenaça. A la recerca d'un art total. Aquest és el títol del llibre que el crític Daniel Giral Miracle ha dedicat al pintor vallenc Jaume Mercader, coincidint amb el 50è aniversari de la seva mort. Ahir es va presentar al Museu d'Art Modern de Tarragona, on fins al 14 de gener es pot visitar també una àmplia mostra del llegat de Mercader, una exposició que recull l'evolució pictòrica de l'artista, conegut especialment per la seva visió dels paisatges del Camp de Tarragona. Així acabem avui. Més notícies a TAC12.tv i els resums informatius del cap de setmana. Nosaltres tornem dilluns. Que vagi molt bé. Adéu-siau.